i així ja ha començat. No sé si ho podeu veure, però estem ben davant les portes d'aquest jardí desconsolat. Just aquí darrere s'està realitzant aquesta conferència sobre Bonet de Sant Pere, considerat precursor de la música swing aquí a les Balears. I just davant, aquí on veus aquesta paradeta, hi ha una vermutada. I és que, clar, les dues coses van molt lligades una amb l'altra i darrerament s'ha posat de moda això de fer vermuts. I si vos sembla, entrem aquí de dins a veure si mos poden explicar què hi poden trobar. Mem, Xisco, bones, me sap que molestar, com anem això? Sou molts i sé que aneu un pot de bali, però dos segons, explica'm, què hi poden trobar aquí? Bueno, pues avui tenim aquí, podeu trobar, a part dels vermuts, que tenim en duny dos avui. Me mostremos, perquè tinguem clar de què poden fer vermut, Valentín, per si després vos hi voleu sumar, que encara trobarem obert. Mira, tens aquest vermut, que és d'un de Reus, el blanc i el negre, i després teniu aquest d'aquí, que és el d'un de l'ella, que és dorat. I després, per supost, Espalo de sifon, que no pot faltar. Aquest encara es fa el llum millor i és el més antic de Mallorca. I la gent per quin se decanta més? Quin és el que agrada més així en general? El que agrada més, de moment, és el negre tradicional, aquest d'aquí. Llavors és el que agrada més. I això ja fa bastant de palo de sifon encara. És una cosa que s'ha tornat com a posar de moda darrerament, que un temps sí que ho veiem, però havia com a desaparegut. La gent li costa tornar enganxant amb això dels vermuts o és una cosa que entra bé, van de dinar? Entra bé. Sense pensava que encara tenia que gustar un forç, i si mos demana de posar sifon, nosaltres recomanem que encara no se posa sifon, perquè són molt fins aquests vermuts. I que se beuen tots sols? Tots sols. Ah, i els detestarem. Crec que n'empa molt poc de sifon encara. Molt bé, compte'm. I clar, amb un vermut no hi pot faltar una mica de taleca, no és bo? I els vermuts els acompanyen sempre amb un pinxo. I a més, compte'm-vos, quin pinxo es poden trobar per aquí? Entiendo. El tenim fet de camallot, en prova, sobrassada amb mel. Producte local, eh? Sí. El camallot és d'aquí, és de Mallorca, la sobrassada és d'Eivissa i el formatge, per suport, de Mó. Clar, en tenim un de cada. Per Formentera no en dic res, de moment. No en tinc contents. Molt bona cara fan aquests pinxos i m'han contat molt, la gent que s'acosti fins aquí, com va això? Entra en el mateix preu de la beguda, va part? Sempre és el vermut, posam un pinxo. I després avui se fa un homenatge a la Bona de Sant Pere i per acompanyar el Duc de Swing, fan una conferència. Podran que són tambores de Sant Pere i es faran un concert de swing, de l'antany no swing. I veurem moltíssima gent, pot estar ben segur que s'anirà a ballar, perquè darrerament tothom balla swing. Efectivament, serà ben divertit. Clar, i un ball de swing no és el mateix sense un bon vermut en sa mà. Efectivament. Molt bé, Xisco, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Veurement, anem a parlar amb qualcú, veurement si mos hi podem acostar. Hola, bones, com anem? Hola. Ja has demanat el vermut o no, tu? Sí. Són aquests dos d'aquí. I compte'm, de què els has demanat? Perdona? De què els has demanat? Hem demanat dos vermuts negres. Estarem amb aquest, a veure què passa. I tu normalment et fan veure, estàs avesada o...? Mos hi hem aficionat. Tampoc no fa molt de temps que les hem descobert, però bueno, com a mos agrada això de retornar en els vermuts. Mos recorda èpoques a les millor passades, sí, està molt bé. Ahir diu, abans de dinar, per fer una mica de gana, no? Mira que sí, a més amb aquest dia fantàstic. Anem i swing, que t'hi animes a ballar, no? He proper en aquesta cultura nova. He anat a classe, però no crec que m'atrevesqui a ballar. I com així? M'agrada moltíssim, però és complicat. El manco valdrà la pena veure el dos, no? A tota la gent que s'animi a ballar. Exacte, també és de veure el dos i la música és fantàstica. Molt bé, moltíssimes gràcies. No sé si ho podeu veure, Pilar, és que mos han ficat aquí darrere, jo crec que els estic observant una mica, però és una gentada que s'acosta aquí a fer vermut i és que, clar, és hora de dinar i ahir diu molt fer aquest vermut. A veure, a menys si podem parlar. Hola, com va això? Molt bé, gràcies. M'heu de demanar un vermut o no? Sí, clar, sí. I tu em veus normalment, ja saps quin demanaràs o no ho tens gaire clar? No tinc gaire clar. Però em veuràs, eh? Sí, un. I això de beure una mica d'alcohol en sa panxa buida no fa res, eh? No, ja he menjat. Això no sé, fem pot de paret. Sí. Molt bé, moltíssimes gràcies. I com vos dèiem, just en els jardins desconsolats s'està duent a terme aquesta conferència sobre Bonet de Sant Pere, compositor, músic d'aquí, que se'l considera precursor d'aquesta música swing que darrerament s'ha posat tan de moda amb aquest ball de l'indie hop. Serà just aquí darrere, en uns minuts començarà aquest concert i tot d'una tornarem en directe per vostre com va i per veure tota aquesta gentada que segur que s'anima a ballar.